L'ICL Manresa es desplaça fins a Lugo per jugar aquest dissabte a les 8 del vespre contra el Breogán, l'equip invicte de la Lliga Leport i actual líder de la competició amb els manresans com a principals perseguidors. L'ICL Manresa arriba a Lugo amb la seva plantilla al complet, després que la majoria de jugadors, tret de Lluís Costa, hagin superat les seves molèsties. El Breogán, en el que juguen grans coneguts de l'afició manresana com Guille Rubio i Salva Arco, s'està mostrant com un equip molt solvent que té una mitjana de prop de 90 punts per partit, tot i que una victòria pot suposar una dosi de moral extraordinària per qualsevol dels dos conjunts, l'entrenador de l'ICL Manresa, Aleix Duran, vol insistir que a la novena jornada de la competició el partit encara no es pot considerar de transcendent. Espero que puguem jugar partits transcendents aquesta temporada, però penso que la jornada 9 no toca això ara. Llavors, no els hi dic per combatre res, sinó perquè sincerament ho penso i perquè penso que el millor que podem treure d'aquest partit és seguir aquest camí que hem estat fent fins ara d'anar sumant coses, anar sumant recursos. Evidentment guanyat dona molta confiança, però sobretot anar agafant aquesta identitat que jo crec que hem creat i que s'ha demostrat. El partit entre dos dels grans de la categoria arriba la setmana que l'ICL Manresa ha ampliat el contracte del pivot Jordan Sacco. Per a l'entrenador Aleix Duran, Sacco és un dels jugadors que ajuda a la identificació de l'entitat i els seus aficionats. Aquesta implicació, tot això que agrada tant a la gent d'aquí, jo crec que de tots els pavellons, no? Però que especialment aquí al Congost és una cosa que es reclama molt i que s'exigeix molt als jugadors, jo crec que ell la té a un nivell de 10, no? Aquest divendres el Manresa viatja a Lugo. Dissabte faran sessió de tir al Pazo Deportes de la capital gallega i a les 8 del vespre començarà el gran duel entre Breogán i ICL Manresa, que podreu seguir en directe per Ràdio Manresa, el 95.8 de la freqüència modulada, i per radiomanresa.cat.